La violència masclista és una xacra social que afecta de ple la vida de les dones i dels seus fills. A Catalunya, més de 4.200 dones víctimes reben la protecció i acompanyament de la Creu Roja per ajudar-les a superar els efectes de la violència i refer les seves vides. Tu també pots ser OnCall. Fes-te sòcia de la Creu Roja a creuroja.org o al 900 104 971.